Els voluntaris de la Creu Roja d'Alacant, com cada dia, es donen cita a les 8 hores del matí per a fer la seva labor solidària i altruista. En commemoració del Dia del Voluntariat, Alacant ha eixit al carrer per a veure la motivació i el treball d'aquests herois de lo quotidià. Ontinyent ja té una marca de ciutat, marca que serà un element clau del pla de màrqueting de la ciutat que venia reclamant el Consell Econòmic i Social. La imatge destaca per ser neta, senzilla i molt representativa, ja que parteix dels colors de l'escut de la ciutat i del joc estètic amb les lletres N que inclou el nom d'Ontinyent. L'Ajuntament de la Mata canvia de lloc. El consistori va signar un conveni amb el bisbat per a la cessió de la Casa del Capellà, a la qual ha aprofitat per fer obres i l'ha convertit en el nou local on estaran les oficines de l'Ajuntament. Encara queden algunes obres per enllestir, però el projecte avança a molt bon ritme. I l'empresa Amstel ha creat una nova cervesa amb nom propi. Hecha en València, és el nou producte per part del seu mestre cerveser, Rafael Sánchez, qui està lligat a la companyia des de fa quasi 60 anys i conta quins són els seus secrets per a dotar de personalitat una bona cervesa. Son las 9 de la mañana y José Antonio comienza su jornada. Prepara un desayuno caliente para Pedro, que lo espera como cada par de días. ¿Listo? Buenos días, José. ¿Cómo estás? Un croissant y un café que sirven de excusa para conversar y crear lazos con una de las 4.000 personas que en toda la comunidad valenciana viven en la calle. José Antonio, prejubilado de banca, lleva un año y medio colaborando en esta campaña de Cruz Roja. La finalidad es mantenerles, que ellos sientan que tienen una red a la que pueden acudir. Y bueno, intentar mantener vínculos. Es decir, igual que alguien tiene un hermano, un familiar o un amigo a quien acudir, que ellos sientan un poco que tienen una persona, tienen alguien a quien recurrir. Y esta persona a la que recurrir es José, que un par de mañanas a la semana, de manera altruista, comparte su tiempo con quien lo necesita. Reconozco que mi situación personal y económica es privilegiada y, bueno, necesitaba un poco un baño de realidad, ¿no? Necesitaba bajar un poco al terreno y ver que hay gente que humanamente y personalmente está tremendamente cerca a nosotros y un traspiés en la vida, algo que les ha fallado, les ha llevado a una situación totalmente negativa, ¿no? Una situación negativa que también sufren los animales que rescata Mónica. Vi mucha gente con perros en muy mal estado y no cuidado y cosas para cortar orejas. Estas situaciones le impactaron tanto que desde hace 10 años comenzó a colaborar con la protectora de animales Asoka. Su trabajo en la EUIPO, el Centro de Patentes Europeas que se encuentra en Alicante, la trajo a España y desde aquí utiliza su red de contactos y dominio de idiomas para ayudar a los animales, incluso propiciando adopciones internacionales. Y poco a poco, con el idioma español, alemán, me contactaron asociaciones en Alemania y mandaba las descripciones en Alemania. Y luego empezaba de adopción para extranjero y ahora estoy a tope en esto para ayudar a colocar perros en Alemania o Austria o Francia. Aprendizaje constante para Mónica, que tiene claro que la mayor labor que hace... Tengo cariño para ellos y... Cariño que necesitan los animales y que también se ve plasmado en el trabajo de la joven voluntaria Irian. Fueron al instituto a dar una charla sobre prevención y demás y le gustó. Dijo que se podían apuntar gente de 16 años más o menos y nos motivó porque como era un voluntariado y nos gusta también ayudar y demás, pues queríamos ver e interesarnos por esto. Ahora Irian tiene 20 años y lleva más de 3 perteneciendo a Protección Civil, donde es jefa de equipo. Quiere ser bombera y la ayuda que presta le acerca a este sueño. Luego la noche de la crema también colaboramos con bomberos, sobre todo para
como son tantas hogueras, a veces faltan bomberos, entonces nosotros intentamos colaborar, ayudarles con las mangueras, luego a lo mejor nos dejan usar la manguera para apagar la hoguera. Ilusión que no solo se muestra cuando habla de todo aquello que le acerca a la meta, sino también en el día a día de su colaboración que transmite a los de su alrededor. Y llegas y se lo cuentas también a tus familiares, se lo dices y también se ponen contentos, se enorgullecen de lo que haces. José Antonio, Mónica e Irian son las caras de los más de 3 millones de voluntarios que en España dedican su tiempo, su esfuerzo y su cariño a causas de calado social. Les obres del bulevard de la Nacional 340 es paralitzaran per a la campanya de Nadal i una vegada acabada la rotonda entre l'Avinguda Enrique Gimeno i el carrer Riu Xúquer, prevista per als pròxims dies. L'objectiu de la mesura és no interferir en les compres en el centre comercial La Salera, en aquestes dades tan assenyalades, tal com va explicar ahir la consellera d'Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, qui va visitar els treballs al costat de les alcaldesses de Castelló i Almassora, Amparo Marco i Merche Galí, el regidor d'Urbanisme de Villarreal, Emili Obiol, a més d'altres representants de la Generalitat. L'obra total contempla 5,5 quilòmetres i contribuirà a solucionar també el problema de seguretat que registra ara aquest vial. És una font de vitamina C, ajuda a evitar refredats i afavoreix la cicatrització. Aquestes són algunes propietats que ofereix la taronja, el cítric valencià per excel·lència que avui està en perill. El ritme de creixement de les exportacions de taronges africanes s'ha accelerat este últim any. Per contra, en la comunitat valenciana cada dia s'abandonen 8 hectàrees d'aquests camps en els que ja no hi ha res que cultivar. La situació és d'alarma i la taronja ha tornat al Congrés dels Diputats per a posar fre a aquesta problemàtica. Esta és una naranja. No és una naranja valenciana. És una naranja sud-africana. Ha recorrido más de 12.000 kilómetros para llegar a un supermercado de Madrid. Mientras estas naranjas inundan los supermercados, las naranjas valencianas, pero también las andaluzas, las murcianas, las de Tarragona, se quedan en el árbol o se tienen que malvender a resultas. Si en el 89 el diputat Vicente González Lizondo va portar al Congrés la taronja valenciana, ara ha sigut l'africana. La procedència sembla que sí importa als ciutadans, els que asseguren cercar el producte de la nostra terra. Sí, lo hago, sí. Y si es de Nules o de por aquí, la compro seguro, sí. Sí, senyora, si no, no la comprem. Estic segura que són taronges d'ací, segura. A més, també estic contra la importació de, sobretot de productes que nosaltres tenim de cercania. És una pena no aprofitar els recursos que tenim. La iniciativa de Compromís pretén que el govern central sol·liciti a Europa amb caràcter urgent l'aplicació de la clàusula de salvaguarda. El fi és no afonar més els agricultors valencians. Hombre, a lo que estoy viendo te digo la verdad, que sea valenciana, porque nos estamos quedando sin nada. Me parece bien que se venda la naranja valenciana, favorecer la agricultura valenciana y tal, ¿no? Si dejamos de consumir la africana, se supone que los africanos irán siendo más pobres, porque no van a... Entonces, no sé. Los productos donde estás tú son los que hay que gastar. I més si són tan bons com la taronja valenciana. El retard en la maduració, l'absència de fred i les pluges torrencials són alguns dels factors que han perjudicat els cítrics valencians. Ara caldrà esperar a la resposta d'Europa per a veure si la taronja valenciana torna a ser el cítric protagonista dels supermercats. No hay derecho que hayan detenido a mi hijo, a mi nuera, a mi yerno y a mi exmarido. Los han detenido por solamente pedir justicia. El pare, el germà, la dona i el cunyat de Miguel Navarro, conegut com Michael, han sigut detesos durant la segona sessió del judici a la Ciutat de la Justícia de Castelló. La detenció ha tingut a veure amb altercats contra l'acusat i únic adult implicat en els fets al costat de dos adolescents. El progenitor del mort, que estava autoritzat a estar a la sala, va perdre els nervis i es va balançar contra l'acusat, encara que els agents de la Guàrdia Civil presents a la sala ho van parar a temps, impedint que li agredira. Fora estava la resta de familiars que, en escoltar els incidents a través de la porta, van intentar entrar. Ho va evitar la benemèrita i agents de la Policia Nacional citats com a testimonis, que no estaven de servei.
Ontinyent ja té marca de ciutat, marca que serà l'element clau del pla de màrqueting de ciutat que venia reclamant el Consell Econòmic i Social. La imatge destaca per ser neta, senzilla i molt representativa, ja que parteix dels colors de l'escut de la ciutat i del joc estètic amb les lletres N que inclou el nom d'Ontinyent, per crear també tot un seguit d'infografies que projectaran diferents aspectes i atractius locals. Es va partir de la idea de les tres N's que té Ontinyent, però en base a aquesta senzillesa, amb aquest, diguem, arc, per dir-ho d'alguna forma, jugar tant des del punt de vista iconogràfic, amb iconografies que van doncs, des de la representació de les tradicions, de la pròpia gastronomia, de l'activitat, de l'educació, de la capacitat financera de la ciutat, de la seva indústria, el que és al final l'elaboració d'una marca en la que a més no hem volgut perdre el que és que han sigut els colors tradicionals d'Ontinyent. Així s'unifica una línia de treball que permet no sols projectar el nom d'Ontinyent, també tots els seus atractius com el pou clar, els ponts que el creuen, la indústria i el tèxtil, l'embotit tradicional o la universitat. Com us deia, una ciutat que som un referent industrial, que som una ciutat històrica, que som una ciutat amb caràcter i que som una ciutat amb un important entorn natural. A més de la imatge i algunes de les seues possibles aplicacions, la presentació incloïa la projecció d'un audiovisual que també serà emprat com a element promocional de la ciutat. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha clausurat la novena jornada empresarial La sostenibilitat en la gestió portuària, organitzada per Port Castelló i el periòdic Mediterrani, la qual ha tingut lloc al Gran Casino del Grau de Castelló. El cap del Consell ha destacat la importància del Port de Castelló, que considera un aliat de la ciutat i del qual ha subratllat el seu creixement exponencial. Para la Generalitat Valenciana, el Puerto de Castellón es un puerto fundamental y, desde luego, lo que es fundamental es que continúe siendo esa palanca para la mejora de la competitividad de nuestras empresas y para dar garantías de que desde el puerto de Castellón se puede conseguir aquello que cualquier empresa desea, que es la mejor conectividad y la mejor capacidad de servir finalmente los mejores productos. Així mateix, ha afegit que en les últimes dècades el transport marítim ha intensificat un 35% la seva eficiència ambiental i ha reduït un 10% les seues emissions de gasos d'efecte hivernacle. Puig ha recalcat el bon moment de l'economia blava Castelló i la voluntat del port d'oferir les millors condicions mediambientals. Finalment, el president ha posat l'accent sobre l'oportunitat de futur per al port de Castelló que suposa el nou ramal del corredor cantàbric mediterrani. Els departaments d'Arquitectura, Medi Ambient i Urbanisme de l'Ajuntament d'Ibi porten des de finals d'estiu treballant a destall per enllestir el pla director del Molí de Paper, el document que ha d'establir els primers passos per a la seva recuperació definitiva. Després d'executar les obres de consolidació dels sostres i de rebre 500.000 euros de fons comunitaris, els tècnics han hagut d'establir les línies mestres del projecte de rehabilitació que no d'usos pel moment. Uns treballs que inclouran una inversió municipal d'uns 70.000 euros i que convertiran el Molí de Paper en un punt patrimonial i turístic de referència a la població. El projecte, amb un cost total superior de 1,2 milions d'euros, inclou no sols l'edifici i les seues tres plantes, sinó també el seu entorn amb dos jardins exteriors. Els treballs de rehabilitació i condicionament per al Molí de Paper hauran d'estar finalitzats abans de que acabi novembre de 2019. Si solo te motiva el fútbol, pues te tienes que aprender a vestir tú solo. A Santillana no le visten en el vestuario su mamá, ¿verdad? Ostras, te vas a tener que aprender a poner tú los zapatos. Si te caes al suelo, ¿quién te va a levantar? ¿Tú ves a alguien que le levante en el suelo en los partidos de fútbol? Caer y levantarse es una enseñanza que de niño el Langui tuvo que aprender en su versión más literal. La parálisis cerebral que sufre desde su primer año de vida le puso muy difícil jugar al fútbol como un niño más, pero encontró la motivación en este deporte para superarse día a día. Nadie iba a vestirme y yo quería seguir jugando al fútbol. Para mí era lo más,
Entonces, a partir de ahí empezó toda la vorágine de esfuerzo, de buscarme mis mañas, de superarme, de querer ser uno más, de poner el 100%, me daba igual en la posición que me ponías de portero, de portero al 100%, de delantero, remataba como el que más, ¿no? Esfuerzo, superación, compañerismo, valores que en la vorágine de la competición se olvidan y que queda exclusivamente la competitividad. Estaba inmerso pues, en un proceso de mucha competición y demasiado estrés me llevó a replantearme si de verdad quería, como niño, seguir practicando deporte, porque algo que me había gustado siempre, de repente dejaba de gustarme. Y de esta reflexión nació la Asociación Motivación y Valores Positivos a través del deporte, MVP Sports, que ha promovido en el Auditorio Provincial una jornada de reflexión que ha contado con ponencias sobre desarrollo personal, gestión emocional, cómo innovar y utilizar las nuevas tecnologías y el arte de la superación a través del deporte. En el que al mismo tiempo que conseguimos mejorar el rendimiento, hacer mejores a los deportistas, también le podemos dar habilidades para gestionar toda esta parte más difícil en el deporte y en la vida. El evento ha sido guiado por el periodista de La Sexta, Sergio Sierra, y la presentadora de Mediaset Sports, María Victoria Albertos, que apoyaban la iniciativa basada en la educación completa de los pequeños. Me pareció un proyecto muy interesante en el que colaborar, más que nada porque está basado en los valores positivos en los que hay que educar a los niños, sobre todo en el deporte base, para que vayan creciendo con unos valores pues como el compañerismo, la amistad, el que hay que tener ambición y ser competitivos pero hasta cierto nivel. Entonces el proyecto en sí me cautivó. Como ha cautivado a casi 250 personas que han compartido una mañana en la que el deporte se ha convertido en un medio para construir una sociedad mejor. A males penes dos setmanes han transcorregut des de que fou inaugurat l'IBAM CADA a la ciutat d'Alcoi i la seva agenda d'activitats està plena. Durant ahir dijous 29, el Saló d'Actes congrega a més d'un centenar d'especialistes en art rupestre que debaten entorn als avanços duts a terme durant els darrers anys en quant a l'estudi d'aquestes obres pictòriques de la prehistòria. El valor que se li atribueix a aquestes obres les ha fet considerades com a patrimoni de la humanitat, però els desafiaments del futur van per una doble vessant. D'una banda, aconseguir dinamitzar turísticament aquests recursos i d'una altra, continuar descobrint-ne més. Experts en la matèria provinent de les 6 regions espanyoles banyades per la Mediterrània estan presents al COI per analitzar la situació actual d'aquest antic art. La convocatòria suposa un reconeixement per a la ciutat d'Alcoi que atresora els abrics amb pintures de la Sarga. L'Ateneu de València va ser el lloc triat per a celebrar les noces de plata de Mediterrània de Medios, companyia especialitzada en el disseny, implementació i compra de mitjans en qualsevol canal. Fins al centre de la capital es van desplaçar nombrosos rostres del sector audiovisual, periodístic, empresarial i cultural i que no van voler perdre l'oportunitat de cantar l'aniversari feliç a esta companyia global que factura més de 60 bilions a tot el món. Pocas empresas en el mundo de la publicidad consiguen estar 25 años ahí, en el número uno, arriba de todo, representando a la comunidad valenciana en España. Y bueno, creo que hoy nos merecemos esta celebración. A través de una invitación en la cual es detallaba que el dress code había de tindre alguna tonalidad platechada y en la cual rezaba que habían superado la mitjana de un matrimonio normal, els convidats a la festa van festejar estos 5 lustres de una compañía que té presencia en 84 países diferentes. No es fácil y bueno, ha sido difícil, ha sido unos años, sobre todo estos últimos años, con muchos cambios, con mucha introducción de tecnología, innovación, lo que nos ha supuesto pues un esfuerzo muy importante de adaptación. Mediterrània de Medios continua mantenint intacta l'esperit d'agència propera i completament involucrada en el dia a dia i en els resultats dels seus clients, ja que són una empresa en la qual desenvolupen estratègies creatives que permeten als seus clients aconseguir els seus objectius de la forma més eficaç. El programa d'esport escolar de Benicarló incorpora enguany com a novetat cursos de natació a la piscina municipal. L'Ajuntament de la localitat i l'empresa gestora de la piscina han arribat a un acord per poder oferir cursos de natació als xiquets i xiquetes de l'escola. Al programa s'han inscrit 700 escolars que participaran en activitats tant dins com fora de les escoles. Des de la regidoria d'esports del municipi han valorat molt positivament aquesta novetat i han assegurat que treballen per a que ja els més menuts agafen hàbits saludables. Este programa suposa una demanda històrica en este cas i una necessitat que des dels centres escolars
se venia comentant des de fa anys, en el sentit de que se pot utilitzar la instal·lació de la piscina municipal dins de l'assignatura d'educació física, en el sentit que siguin els propis professors d'educació física els que vagin a la piscina en els alumnes, però en resum que puguen utilitzar dins de l'horari lectiu, pues aprofitar en aquest cas el recurs de la instal·lació municipal, de la piscina municipal, òbviament gratuïtament. No? És obligació de totes les institucions públiques a tots els nivells facilitar que aquesta pràctica de l'esport, els ajuntaments com a entitat més propera als ciutadans que som, el que estem creant, sobretot des de la regidoria d'esports de Benicarló, és que des de ben menudets els xiquets vagin agarrant aquests hàbits saludables, d'ahir que el programa de l'esport escolar siga un dels programes que més recursos destinem i que més carinyo tratem. S'ha tingut que fer obra a l'edifici del CISE per adaptar-lo a les necessitats dels professionals sanitaris. Amb aquestes modificacions, l'espai està en disposició d'albergar tota l'activitat del centre de salut. Així el que ens passarà és que estarem més pretos. Val? Tenim menys espai, encara menys espai que en el centre. Una de les raons de fer reformes en el centre de salut és que ja teníem que estar en faltos d'espai i ara sí encara estarem una miqueta més pretos. Però continuarem tenint les quatre infermeres treballant, tindrem... Los dos metges, Loles i Frank, tindrem a Pilar, la pediatra, els tres dies a la setmana i cada 15 dies quan vingui la matrona i cada 15 dies que vingui el psiquiatre. El personal del centre de salut demana paciència en el que serà un gran canvi en les rutines i procediments del dia a dia, però també assenyala que aquests treballs són vitals per a la supervivència de l'espai. El centre de salut és de l'època dels 80. En els 80, a Morella no venia el psiquiatre, no venia la matrona, n'hi havia una infermera menys i ens hem donat compte que en el pas dels anys ens hem quedat pretos d'espai. A banda, també era necessari fer accessible el primer pis. Penseu que la consulta de l'odontòleg del dentista no era accessible. Penseu en gent que va en cadira de rodes, gent que té dificultat per pujar escales, no podia pujar. En la reforma que faran, una de les coses que faran serà fer accessible tota aquesta zona mitjançant un ascensor, la qual cosa millorarà la nostra feina i també l'atenció que puguem donar als pacients, a la població. S'espera que les obres del Centre de Salut de Morella duren entre 6 i 7 mesos. El centre provisional funcionarà el mateix temps. L'Ajuntament de la Mata canvia de lloc. El consistori va signar un conveni amb el bisbat per la cessió de la Casa del Capellà, a la qual ha aprofitat per fer obres i l'ha convertit en el nou local on estaran les oficines de l'Ajuntament. Encara queden algunes obres per enllestir, però el projecte avança a bon ritme. L'Ajuntament, en el seu temps, va fer un conveni en l'obispat en què ell estava obligat a donar-los un piso i l'Ajuntament se quedava tota la planta aquesta. El piso del capellà el tenim totalment acabat i així estem en les oficines, que l'únic que ens falta ja és baixar tot el mobiliari. La veritat és que és un lloc que ens ha quedat molt bé, la gent major és que li feia falta aquest lloc i bueno, ara ja l'únic que ens falta, ara estem acabant el piso de dalt que ens falta, un piso sencer a la tercera planta, i després ja tenim aprovat també l'última fase, que serà unes altres oficines que farem a la segona planta, al costat del piso del capellà, i després tot va portar totes les estanteries i baixar tot el que tenim a l'Ajuntament per aprofitar tot el mobiliari que tenim. Aquest canvi d'ubicació ja ve pensat des de fa temps per millorar l'accessibilitat de l'edifici. Les obres s'han realitzat en diferents fases que s'han allargat en els darrers 8 anys i que han arribat als 500.000 euros en total, finançats per la Generalitat Valenciana, concretament amb diners de l'IBARFE. Aquesta obra portem, en aquest any farà 8 anys. Tots els anys estem invertint algo per poder acabar això, clar, com tenien un compromís en l'Església de donar-los un pis per a ells, doncs hem de fer-lo i la veritat és que ens ha costat molt d'esforç fer este local. S'espera que per a finals del 2018 o principis del 2019 el trasllat de l'Ajuntament de la Mata ja siga una realitat i es puguen usar les noves instal·lacions. Feta en València, eixa és la frase que es pot llegir en els 10 milions de cerveses Amstel que la fàbrica ha repartit per tota la comunitat valenciana gràcies al mestre cervecer Rafael Sánchez i que porta lligat a la companyia més de 30 anys, i és que Amstel ha superat el mig segle de convivència amb els valencians i que ella ha viscut en primera persona. Yo tengo ahora mismo, tengo 58 años y yo nací al lado de la fábrica, imaginaros, y eso era, nací en el 60, con lo cual quiere decir que vamos más de 60 años aquí. La fábrica del Cabañal se inauguró en los años 50,
Con lo cual quiere decir que llevamos más de 68 años de comunión. La recepta de l'Amstel original ha patit una sèrie de canvis per a amoldar-se als nous temps, als nous gustos i donar-li un nou sabor i una nova imatge més atractiva, no solament per als valencians, sinó per a tots els espanyols. Teníamos que darle una mayor persistencia y un mejor aroma a la cerveza. Y para ello hemos cambiado dos cosas importantes. Una es que hemos añadido más malta tostada, que le permite dar una mayor tonalidad a la cerveza y sobre todo unos aromas a caramelo que antes no existían. Pero les modificacions en la cervesa fabricada en Quart de Poblet i que cada any fabrica 1.000 milions de canyes no acaben així. Y por otro lado hemos cambiado una parte del lúpulo por un lúpulo más aromático, que se llama un lúpulo perle, que es una variedad. Y ese lúpulo perle lo hemos hecho con un proceso distinto, que se llama late hopping, que es dosificarlo al proceso final de ebullición, lo que permite que esos aromas se mantengan en el mosto y permanezcan después durante el proceso de fermentación. Rafael Sánchez insisteix en que està molt emocionat perquè la companyia ja ha pensat en la fàbrica de València i en ell mateixa per a crear una nova cervesa que es deguste portant el nom de València per tota Espanya.